A continuació té la paraula el diputat il·lustre senyor Joan Laporta. Molt honorable presidenta, molt honorable president de la Generalitat, conselleres, consellers, il·lustres diputats, il·lustres diputades. Bé, en el debat de política general entenc que el que hem de fixar és l'estat actual de la nació, com s'ha fet aquí, i en aquest cas també fixar els reptes que té Catalunya i marcar o proposar les línies d'actuació a seguir. Per tant, jo voldria dir que en el meu cas, amb el meu humil, modest però digne escó, jo he votat els pressupostos. Jo he votat els pressupostos fent un exercici, al meu entendre, de voluntat que el govern governi com cregui que ha de governar, perquè tenen vostès aquesta responsabilitat, i també perquè penso que convé a Catalunya i als catalans que, l'altre motiu diríem, que convé a Catalunya i als catalans que les decisions polítiques siguin preses pels partits polítics catalans, catalanistes, diria jo. Aleshores, home, també amb les meves intervencions he donat suport a l'acció de govern. Hi ha hagut unes retallades en infraestructures que han estat les més importants, i després hi ha hagut unes retallades amb tot el que fa referència als pilars de l'estat del benestar, diguem-ne. I aleshores aquest suport a aquestes polítiques és força impopular, però sincerament crec que vostès han heretat un país en el que tenim una situació econòmica i financera molt greu, i a més, com a conseqüència de la crisi econòmica global i també d'altres motius que no vull ara aquí exposar-los perquè tampoc vull ferir la sensibilitat d'altres grups parlamentaris que han tingut responsabilitats de govern, i no és el cas perquè estem amb voluntat de construir. Pel que fa referència a les retallades, diguem-ne, socials, a sanitat, ensenyament, educació i els serveis socials, bé, jo estic convençut que vostès estan fent aquestes retallades i apliquen la sensibilitat necessària que cal en aquestes decisions, i per això he donat suport, malgrat tots confiem que la situació millori amb l'acció de govern i de tots plegats, i aleshores podem evitar aquesta dinàmica de les retallades. Bé, dues propostes en el que deia de les línies d'actuació. La proposta que tenim la bona notícia que abans del 31 d'octubre s'elaborarà definitivament la proposta del pacte fiscal en la línia del concert econòmic. Jo demanaria que es fes un referèndum, que es sotmetés a referèndum per anar ben legitimats a l'hora de reclamar el que és nostre al govern de l'estat espanyol. I després també penso que han d'incorporar vostès a la seva agenda política el treballar per aconseguir que Catalunya esdevingui un estat. I crec que ho han d'incorporar des de ja, president, perquè som conscients tots plegats que es pot donar l'escenari, que això entra perfectament dins de les possibilitats que es poden donar, que el pacte fiscal en la línia del concert econòmic no l'aconseguim, i que aquest ample consens de les forces polítiques catalanes per defensar qüestions de país a Madrid no s'aconsegueixi. Jo veig més factible una entesa, que és la que he promogut també a l'hora de votar els pressupostos entre Convergència i Esquerra Republicana, que no pas un ampli consens com vostè deia durant el discurs i a les seves intervencions en el debat de política general. Home, tant de bo s'incorporessin a aquest ampli consens el Partit Socialista de Catalunya, Iniciativa, i és una utopia, crec jo, que s'incorporés el Partit Popular. Ara bé, crec fonamental que a l'agenda política s'incorpori el treball per aconseguir que siguem un estat, que tinguem poder d'estat. I això es fa incorporant a l'agenda política la celebració d'un referèndum per a l'autodeterminació. A celebrar dins d'aquesta legislatura, i quan s'hagi fet la feina de camp que s'ha de fer per explicar a la ciutadania els avantatges que té pels catalans i les catalanes el que Catalunya sigui un estat, que tinguem poder d'estat. Per tant, amb aquestes dues propostes jo crec sincerament, president, que tenen vostès una oportunitat, una gran oportunitat, per aconseguir la dignitat d'aquest país, per aconseguir que amb un exercici de responsabilitat política, que crec que seria aquest, aconseguim el benestar polític, econòmic i social dels catalans i les catalanes. Moltíssimes gràcies. Té la paraula el diputat senyor Joan Laporta.
Gràcies, molt honorable presidenta, molt honorable president, consellers, conselleres, il·lustres diputats i diputades. President, totalment d'acord amb la seva resposta respecte a l'estratègia a seguir pel pacte fiscal inspirat en el concert econòmic. Tant de bo en aquesta estratègia i en el moment oportú introdueixi el referèndum com a màxima expressió de la democràcia, perquè crec que estratègicament és bo per tenir encara més força. Després, jo sí que he introduït en la meva intervenció la referència que incorporin a la seva agenda política a l'estat propi, al treballar perquè Catalunya tingui poder d'estat. I ho faig en el sentit que si es pot contemplar a l'escenari, podem preveure que no ens donessin el pacte fiscal. Aleshores, crec que seria bo ja tenir una feina feta per aconseguir el poder que necessitem per aconseguir l'excel·lència d'aquest país, perquè no en tindrem prou amb el pacte fiscal. A més, en el cas que ens donessin el pacte fiscal que reclamem, com a de justícia, crec que seria bo també tenir-ho treballat, perquè no n'hi haurà prou amb el concert econòmic. Necessitem poder polític per obtenir encara més recursos i aconseguir l'excel·lència que es mereixen els catalans i catalanes en la forma de governar aquest país. Per tant, no sé si tindreu a bé contestar aquesta qüestió, no ho sé, però en qualsevol cas no em digueu que no està en el programa polític de Convergència, del partit de govern, perquè tampoc estaven les retallades. I després, retallades estrictament referides a retallades, no. Almenys vull creure que si ho heu fet, i estic convençut, era a contracor, i crec que això és evident. Però sí que és cert que crec que el poble de Catalunya està més madur per votar aquestes qüestions en referèndum, que és la màxima expressió de la democràcia, que això donarà encara més legitimitat al govern per actuar, que no pas als interlocutors que tindreu a Madrid a l'hora d'aconseguir el pacte fiscal, per exemple. En fi, moltes gràcies.